Història de Xixona al carrer, la placeta del Templari, nucli terroner en 1886. Ens trobem en la placeta del Templari, en el centre del carrer La Vila, en un punt d'encreuament del carrer La Vila i del carrer Abadia. A més, així enfront teníem una porteta que permetia arribar al carrer del Vall passant per un carreró que anava per dins del fort del Vall. Al segle XIX, la producció de terró i dolços era completament artesanal. La gent eren llauradors i disposaven al seu abast d'amerla, mel, sucre i clara d'ou per a fer els seus productes en l'interior de les seues cases. Així, a la placeta del Templer, en 1886 es va produir la concentració d'un bon grapat d'aquests llauradors que feien terró. Al número 55 vivia Hermenegildo Sirvent Miralles, qui venia els seus productes en monòver. Els seus hereus van fundar l'empresa de torrons Hijos de Manuel Picó Llorens. Al número 59 vivia Francisco Sala Segura, que duia els seus productes a Madrid. Els seus hereus, en 1964, van fundar el Grupo La Fama. Al costat, en el número 61, vivia Francisco Ramos Galiana i el seu cunyat Carmelo Rovira Carbonell. Les dos venien els seus terrons i dolços a Alacant. Carmelo Rovira era el tío de Primitivo Rovira Soler. Enfront al número 50 vivia Luis Mira Espí, proveedor de la Casa Real i cavaller de la Real Orden d'Isabel la Catòlica, qui tenia una tenda a la carrera de San Jerónimo en Madrid. I un poc més avall, en el número 62, vivia el matrimoni format per Jaime Monerris Sirvent, fill d'Antonio Monerris Alcaraz, i la seva dona Clotilde Rovira Soler, germana de Primitivo Rovira. Un dels seus fills, Venceslao Monerris Rovira, seguirà la tradició familiar i farà famosa la marca La Colmena. I això és tot. Si vols saber-ne més, busca en Facebook la pàgina Cronista Xixona.